De vegades, viatgem milers i milers de quilòmetres per gaudir de la natura. Hi ha racons màgics, com aquest o aquest, però sovint ens oblidem dels del costat de casa. Un d'aquests racons el trobem a municipis com Molins de Rei, Sant Feliu de Llobregat, Sant Just Desvern, Esplugues o Barcelona. Aquestes ciutats i algunes altres comparteixen el pulmó verd de Barcelona, la muntanya de Collserola. Amb més d'11.000 hectàrees, el que equival a més de 15.000 camps de futbol o 169 camps de golf, és un dels parcs metropolitans més grans del món. En la vessant sud de la muntanya, la més propera a la ciutat de Barcelona, trobem un camí d'uns 9 quilòmetres amb un desnivell que no arriba al 3%. Aquest camí és conegut popularment com Carretera de les Aigües, tot i que el seu nom oficial és el de Passeig de les Aigües. El seu nom no és casualitat, i és que va ser construïda per la Societat General d'Aigües de Barcelona amb la finalitat de distribuir aigua a tota la ciutat. Aquesta funció s'ha complert, però la ciutadania li ha donat una altra vida. Disculpeu. Diuen que Barcelona és una de les ciutats que mai dorm, tot i que sempre acaba sortint el sol. I la Carretera de les Aigües no és una excepció. Cada dia passen per aquí milers de persones, corredors, ciclistes, gent passejant amb animals de companyia o sense, nens i fins i tot, de vegades, militars. Però comencem pel principi. Aquest és el punt de partida de moltes de les persones que pugen a la Carretera de les Aigües, la plaça Mireia, un lloc on deixar el cotxe, reposar forces, prendre un bon vermut i endinsar-se a la serra de Collserola. Goita, quin pont més maco! Aquest no és el de la foto del Piqué i la Shakira. Oi que sembla que sí? Bé, és igual. I just al davant comencem a gaudir d'unes vistes fantàstiques de la ciutat. Quin goig! Si girem la vista cap a l'esquerra, veiem l'antena de Sant Pere Màrtir, també coneguda com l'emissora. Però mirem una mica les dades. Situada a 399 metres sobre el nivell del mar i instal·lada l'any 1959, va ser el primer repetidor de televisió espanyola que donava cobertura a Catalunya. Això era el passat. Ara és utilitzada per Telefònica i algunes televisions locals. Al peu de l'antena hi trobem restes de les bateries antiaèries que van ser utilitzades durant la Guerra Civil per evitar els atacs aeris. Ara que ja hem après coses noves, continuem passejant. No sentiu com una cosa? Què és això? Eres Jireh, nuestro proveedor. Eres Yahweh, nuestro redentor. Eres Jireh, nuestro proveedor. Eres Yahweh, nuestro redentor. Nosaltres millor passem de puntetes i seguim endavant. Ha arribat el moment de gaudir de la natura i de Barcelona sense que res ens destorbi la vista. Mireu, mireu, mireu quanta gent fa esport aquí dalt.
Com sempre, hi ha gent corrent, caminant i anant en bicicleta. També són moltes les cares conegudes que pugen a fer esport aquí dalt. És el cas d'aquest que ve corrent per aquí. Que no el coneixeu encara? Doncs veniu, que us el presento. Hola, tu ets... Hola, jo sóc en Daniel Afria, multiatleta. Ostres, has d'estar molt fort, eh? Per què la carretera de les Aigües i no un altre lloc? És un punt molt a prop de la ciutat, amb molt de recorregut, on passa molta gent, força quilòmetres, molt tranquils, per venir a passejar o per venir a córrer o amb la bici. És un lloc d'aquests que podríem dir emblemàtics, no? A més vas recorrent i veus la ciutat des de dalt i d'aquí pots ja sortir cap a Corriols, cap amunt o cap avall. Aquí no hi ha semàfors, no hi ha cotxes, no hi ha tanta contaminació, a part d'estar envoltat de natura i de tranquil·litat, com la que respira aquí dalt, no? De vegades, els caps de setmana, la carretera està força massificada. Què en penses d'això? Per mi penso que és positiu. Significa que l'esport o la natura està triomfant, no? I que la gent vol venir a disfrutar d'aquest paratge espectacular. Només ens hem de coordinar per poder conviure tots i disfrutar i cuidar aquest paisatge, no? I com creus que és la convivència entre els usuaris del passeig? Entre estraves i coses vàries, la gent, no? Jo penso que estem perdent una mica del nord del que es pot venir a fer a la carretera de les Aigües, no? És a dir, no hi ha dorsal, això no és cap etapa ni cap tram de cap Tour de França ni cap Tour de Catalunya ni res. Sabent que a partir de certa hora les famílies volen venir a passejar amb els nanos i senzillament penso que amb una mica de respecte podem conviure tots, no? Moltes gràcies, Dani, i molta sort en els teus reptes futurs. Doncs moltes gràcies, que vagi molt bé i ens veiem per aquí, bon viatge. Diem adeu al Dani i seguim passejant. Però, abans d'arribar al quilòmetre 4 ens trobem dues curiositats. La primera és que el passeig de les Aigües es talla per la carretera que uneix Barcelona i Vallvidrera. És per aquest motiu que es va decidir construir un pont d'uns 200 metres que permet unir els dos punts que inicialment estaven dividits. I la segona curiositat és que si volem pujar en transport públic a la carretera de les Aigües, ho podem fer. No hem de pagar cap extra ni res. Únicament necessitarem la nostra T10 per poder gaudir d'aquest funicular al cor de Collserola. Cases, cases i més cases. Des d'aquest moment, i durant 2 quilòmetres, ens trobem envoltats de cases. Van ser construïdes per fugir de la gran ciutat i estar a prop de la muntanya. Al començament, vivien molt poques famílies, però a dia d'avui ja són uns 250 veïns. Ara sí, hem arribat a un punt emblemàtic de la carretera de les Aigües, la famosa Torre de Comunicació, la famosa Torre de Collserola. Va ser construïda pels Jocs Olímpics de Barcelona, però parlem de dades. 288 metres d'alçada, 13 pisos, més de 3.000 tones i emissió de ràdio i televisió. Si pugem aquí dalt, podem veure tota la ciutat, tota la nostra Barcelona. I també, com no, l'Observatori Fabra. L'Observatori Fabra va ser construït l'any 1904 i és el quart observatori més antic que continua en actiu. No teniu curiositat de saber-ne més? Doncs jo sí. El de l'esquerra més familiar. Hola, tu ets... Hola, sóc Alfons Puertas, meteoròleg de l'Observatori Fabra. Ah, ja deia jo que em sonaves una mica. Aleshores, en saps molt del tema. I com és que es va construir l'observatori aquí i no al Tibidabo? La idea original era fer-ho al cim del Tibidabo. Quan es va poder fer al cim del Tibidabo ja estava tot comprat i parcialment urbanitzat i es va haver de buscar una ubicació nova sense projecte urbanístic però amb bona vista cap al voltant per poder fer un observatori astronòmic. També he vist per xarxes socials que t'agraden molt les fotos. Això va ser culpa de treballar aquí? La passió per les fotos, en el meu cas, es va incrementar
millorar notablement quan vaig arribar a l'Observatori Fabra. Jo ja em feia de fotografia perquè la meteorologia i la fotografia van íntimament lligades. Tot allò que es pot veure a simple vista, els aficionats a la meteorologia ho volem immortalitzar en fotografia. Això ja ho feia abans d'arribar a l'Observatori, però evidentment un cop arribes aquí a l'Observatori amb aquesta panoràmica esplèndida, explota molt més aquesta necessitat de fotografiar. I Alfons, són freqüents les nevades aquí dalt? Bé, les nevades a Barcelona, a l'Observatori Fabra, no són molt freqüents. De fet, estadísticament, cada any hi ha algun dia en què aparegui neu, però entenem com a dia de neu aquell dia en el que en algun moment cau algun floc de neu. Això és relativament fàcil. Una altra cosa, no pas tan habitual, és que la neu agafi en el paisatge i tot el paisatge quedi ben blanc, amb 2 dits o amb 2 pams de neu. Aquests episodis més excepcionals, dels quals jo he tingut la sort de viure 3 o 4 nevades importants, doncs ens fan estar especialment atents, especialment nerviosos també per l'afició al fenomen, i ens fa passar fins i tot alguna nit a l'observatori de manera gairebé espontània per poder veure el fenomen en el moment que es produeixi, per poder viure'l, per poder-lo immortalitzar. Abans de marxar, dir-te que ets un gran privilegiat treballant amb aquestes vistes. És absolutament un privilegi. Totes les hores de tots els dies és una sort poder treballar aquí. En soc ben conscient i ho aprofito. Gràcies, Alfons. Continuem el nostre camí. Adeu, que vagi bé, bon viatge. Deixem enrere a l'Alfons i gaudim dels darrers quilòmetres de la carretera. Aquí trobem el funicular que et porta al peu del Tibidabo, aquests trens pintats d'una forma tan estranya. Sembla un tigre, però pintat per un daltònic, oi? I si ens posem en un d'aquests, arribem al Tibidabo. Per si no ho sabíeu, el parc d'atraccions va ser inaugurat l'any 1901 i és el més antic d'Espanya i el tercer més antic d'Europa. Gràcies a això, algunes atraccions són símbols històrics de Barcelona, com l'avió o el carrusel. El Tibidabo comparteix la seva ubicació amb el Temple Expiatori del Sagrat Cor, una església catòlica romana ubicada a 516 metres sobre el nivell del mar, el punt més alt de la ciutat de Barcelona. I continuant el nostre passeig, arribem al final. Igual que a la plaça Mireia, també hi trobem un pàrquing. Això és el Pla dels Maduixers. Llàstima que no sigui el mateix on hem deixat el cotxe. Així que marxem abans que se'ns faci de nit. O no? Si ens quedem per aquí al vespre, no és estrany trobar-nos a alguna persona fent esport. Fixeu-vos, que veieu aquella llumeta d'allà? Doncs això és algú fent esport. Potser corrent o amb bicicleta, ja que no és el més habitual trobar-se a aquestes hores a ningú caminant. Aquest concretament anava en bici. Veieu, ja us ho deia jo. Però tot no us ho puc dir. Així que deixaré que sigueu vosaltres mateixos els encarregats d'esbrinar els secrets de la carretera. Ah, i per cert, quan pugeu, pregunteu per mi, per l'expert de la carretera de les aigües, i fem un tomb. Adéu-siau, fins la propera!